El material necessari per dur a terme aquesta reacció són principalment Coca-Cola, sucre i un recipient. Aquesta reacció que s'observa consisteix en l'aplicació de sucre a la Coca-Cola. El que succeeix a l'aplicar el sucre al refresc és que el sucre provoca un canvi en la pressió de la beguda, i això fa que el diòxid de carboni que està contingut en el líquid, per culpa de l'aplicació del sucre, la desestabilitzi de tal manera que es creïn bombolles. Els materials utilitzats per dur a terme aquest experiment són principalment un exprimidor, un recipient, una llimona, bicarbonat de sodi, una espelma i un encenedor. Quan barreges bicarbonat de sodi i suc de llimona es produeix una reacció de la qual en resulta una gran quantitat de diòxid de carboni. Quan li apropes una espelma encesa al recipient que conté la barreja de bicarbonat de sodi amb el suc de llimona, aquesta s'apaga perquè hi ha una concentració més elevada de diòxid de carboni que de O2.